Hola, jo sóc la Marta i aquest cop sí que cal recordar-vos-ho perquè fa molt que no ens veiem i benvinguts de nou al meu canal de BookTube. Que lluny queda aquell primer vídeo en el que us vaig dir que m'agradaria fer un vídeo per setmana. Bé, si era difícil llavors, amb el ritme de vida que porto ara, és impossible. El que no justifica aquest parón de novembre fins a febrer. Però noi, coses que té la vida, jo sí que no m'ho teniu en compte, que ens estimem tots molt i ja està. I avui el que us porto per anar tornant una mica a la normalitat és el wrap-up de gener. La veritat és que no em sap gaire greu no haver-vos fet el wrap-up de desembre perquè més enllà de La Semilla del Diablo, de Ira Levin, que em va semblar una passada, la resta de llibres pues, no són gaire destacables. Que no vol dir que sempre us parli només dels llibres que m'han agradat, perquè com sabeu us parlo una mica de tot i no tinc pèls a la llengua. El primer llibre que vaig acabar el mes de gener va ser Les huelles de la vida, de Tracy Chevalier. Que tracta sobre dues dones, una és de classe alta i l'altra és molt més humil, que es veuen unides per la seva afició als fòssils. Aquests personatges van existir a la vida real i van ser dues de les primeres dones que es van dedicar doncs, a la cerca de fòssils, tot i que el mèrit se l'emporteixin, com sempre, els homes. I el llibre tracta sobre l'amistat entre aquestes dues dones, a més una d'elles és bastant més gran que l'altra, i m'ha semblat prou interessant. Me'l vaig llegir pel club de lectura en el qual participo a la biblioteca municipal d'aquí d'on soc. No crec que sigui el meu tipus de llibre, però sí que el vaig poder gaudir prou. Trobo que l'autora fa servir un llenguatge molt planer i això ha fet que encara que sigui una novel·la històrica doncs sigui fàcilment digerible. I a més, una altra cosa positiva que destaco jo és que bueno, dona veu a aquests dos personatges històrics que per ser dones han estat tradicionalment oblidats. I com em semblen dues figures molt interessants, doncs perquè que dir que consti en acta, són la Mary Anning i la Elizabeth Philpott. I si voleu buscar més sobre elles, doncs jo us ho recomano. Tinc ganes de saber-ne més, jo també, però segurament a través de no ficció o algun documental o alguna cosa d'aquesta. Tot seguit vaig llegir Pedro Páramo de Juan Rulfo, que és un clàssic de la literatura mexicana, una de les primeres obres del realisme màgic, i que va ser molt important pel seu posterior desenvolupament. Tracta sobre un home que arriba en un poble buscant el seu pare, un cop ha mort la seva mare, i es troba un seguit de personatges molt estranys. L'ambient també està enrarit, és bastant surrealista, i la narració és molt fragmentada. Els personatges són raríssims i abundants, i a vegades estem a la perspectiva d'un, a vegades a la de l'altre, i a mi això em va marejar una miqueta, la veritat. Crec que és d'aquells llibres en els que tens la sensació que t'has perdut alguna cosa, perquè sé que és una obra molt important, i jo volia que m'agradés molt més del que em va agradar. Però al final em va deixar, doncs, bastant freda. I fins i tot en aquells fragments, quan trobava que m'ho estava passant bé, tenia la sensació constant de no acabar d'entendre com encaixava tot allò dins de la història. I em sembla que potser no és tan important tenir una noció de la història com de l'argument, sinó més aviat d'aquestes sensacions. Però jo crec que prefereixo un altre tipus de llibre on la història tingui una presència molt més important. Després vaig llegir el que desgraciadament va ser el pitjor llibre que he llegit al mes de gener, que és La niña de las paredes, de A.J. Gnus, que tracta sobre una nena que viu a les parets, entre les parets de la casa on va viure amb els seus pares, que ara estan morts. Passa els dies allà amagada, observant la família que hi viu ara, i arribem a conèixer la casa, arribem a conèixer la família que hi viu, però en ella realment no, mai, perquè adopta un paper com molt distant d'observadora. I tot i que les descripcions siguin super detallades, sobretot ja us dic, de la casa, potser massa i tot, amb un llenguatge una mica massa florit, com molt artificial, doncs d'ella, que és al final amb qui estem més estona, en sabem poca cosa. Probablement el que m'ha agradat més és que hi ha una relació entre germans que s'odien profundament, no se suporten, no s'entenen, un és molt callat, molt introvertit, sembla que té potser algun problema, i l'altre és tot el contrari. I arrel d'aquest ambient estrany que hi ha a casa seva, perquè els dos senten que algú els està observant, doncs s'alien i creix una relació molt maca entre els dos germans que m'ha acabat interessant més que no pas la protagonista. A més, al final és bastant anticlimàtic, tu esperes una catarsi per aquest personatge que realment doncs, no ha evolucionat, s'ha quedat en el passat, i aquesta catarsi potser sí que representa que arriba, però no la sents, no és molt apoteòsica ni et fa creure que ha tingut lloc una transformació. Tot seguit vaig llegir El banquet celestial de Donald Ray Pollock, que és el tercer llibre que llegeixo d'aquest autor, que com sempre doncs, es torna a portar misèria, pobresa, violència, personatges grotescos, situacions espantoses. I ens situa als Estats Units del principi del segle XX, on tres germans, després de la mort del seu pare, decideixen convertir-se en lladres de bancs, perquè estan cansadíssims d'esperar aquesta retribució a l'altra vida que el seu pare sempre els havia dit que els arribaria. És un llibre coral, hi ha molts personatges, i tots tenen la seva personalitat,
van acompanyats de mil anècdotes que al final els formen la seva personalitat, no són anècdotes superflues. És a dir, que tu notes que aquests personatges no són simples mecanismes, sinó que podrien ben bé ser persones. I el millor de tot és que res és perquè sí, tot i que a vegades les situacions es donin de manera aleatòria, tot acaba com encaixant. Al final aquests personatges convergeixen i les seves històries, les seves personalitats, doncs juguen un paper a la vida dels altres. M'ha semblat un llibre molt agradós, però ja m'ha passat amb altres llibres d'aquest home, perquè rius, però és un riure incòmode, de se n'està anant tota la merda. I la veritat és que al final he acabat sentint tendresa per ells, sobretot pels tres germans, però una tendresa d'aquelles que dius, seria millor que em distanciés d'aquestes persones perquè saps que tot se n'anirà pel pedregar. I òbviament tot acaba fatal, perquè és que no pot acabar d'una altra manera. I en fi, m'agrada molt com escriu aquest autor. Una cosa que li critico, perquè ja l'he criticat altres vegades, si veu la meva ressenya d'aquest mateix llibre a Bookstagram ho vaig dir, és que hi ha un despreci general cap a tothom. Però trobo que el despreci cap a les dones és com molt més accentuat i a vegades em costa distingir una mica aquest personatge, que és un desgraciat, tracta malament a les dones, i hi ha un autor darrere que li sembla graciosíssim això. I és el que em tira una miqueta enrere. Però bueno, probablement sigui que en alguns temes doncs, cada un és més sensible que en altres temes, perquè segurament això s'ho llegeix una persona negra i li sembla que els personatges negres també reben un munt. I no li sembla justificat encara que el llibre estigui ambientat en una certa època o que els personatges siguin persones deplorables. Però bueno, no sé, ja em direu què en penseu a baix. Penso que és una bona discussió aquesta. I llavors, per preparar el Febrer Gòtic, que si ens seguiu a Instagram, a mi o al Josep, sabreu que comença, doncs... Bueno, que de fet ja ha començat, perquè estem a 2 de febrer, quan estic gravant això. Doncs vaig començar amb alguns clàssics breus ja al febrer, perquè volia com entrar una mica en matèria. Primer vaig llegir La mort enamorada, de Théophile Gautier, que és un relat de vampirs sobre un monjo que el dia que es va a ordenar veu una noia a l'església i s'enamora perdudament d'ella. I a partir d'aquí la seva vida es converteix en un infern, viu dividit entre la luxúria, la sumptuositat d'aquesta persona, d'aquesta dona i de la vida que ha promès portar. Per mi aquest relat té tot el que li demano a una història de vampirs i a un relat gòtic. I em va... I després l'altre relat gòtic que vaig llegir va ser La casa i el cerebro de Edward Bulwer Lytton, que és, també és un relat gòtic, però en aquest cas és de terror, més que l'altre, vull dir. I tracta ni més ni menys que sobre una casa encantada, que és també un dels grans temes clàssics de la literatura gòtica. I bàsicament tracta sobre un home que s'interessa per una casa on sembla que hi ha doncs, successos paranormals, sembla que hi ha fantasmes, i la gent no ha aguantat passar gaires dies allà mai perquè es veu que és, bueno, terrorífic. Surten tots espantats, i ell diu, no, no, jo em sembla que no m'espantaré i a més vull anar a veure què passa en aquesta casa, no? I dit i fet, va uns dies amb un criat seu i descobrim el misteri, l'encantament, per què passa, l'estructura clàssica d'una pel·lícula o un llibre de terror d'aquests de fantasmes. Perquè és això, és una història de fantasmes clàssica i és exquisit. Després vaig llegir Antic llinatge de Adrian Tchaikovsky, no sé què passa avui amb els noms, que tots em semblen complicadíssims, que és una novel·la curta i bastant recent, diria que és del 2021. Sí, en anglès va sortir el 2021 i la traducció és del 2022. I és un llibre del qual havia sentit a parlar a BookTube, però a mi se'm cridava, però el que finalment me'l va vendre és quan vaig anar a la setmana del llibre en català i vaig sentir en una taula d'aquestes rodones com en parlava el seu traductor. I la veritat és que me'l va vendre, perquè quan va acabar aquesta xerrada el que vaig fer va ser anar a un estant i comprar-me. I per què us dic que m'interessava tant la premissa? Doncs perquè explora la fina línia entre la tecnologia i el que ens sembla que és màgia. Seguim dues perspectives, la d'una princesa d'un regne màgic que vol salvar el seu poble d'un dimoni i se'n va a veure a un mag ancià perquè l'ajudi. I la perspectiva d'aquest mag ancià, que realment és un antropòleg que va arribar en aquest planeta i que ha quedat allà colgat, l'han deixat abandonat, i que no, el que té ell ho entén com a tecnologia, que en aquests habitants els hi deu semblar molt evolucionada, però no deixa de ser tecnologia. Es crea un joc molt interessant, però no penseu que només es queda en això, perquè la història també és bastant interessant, els personatges m'han semblat superentranyables, i tot i ser nosaltres durant tan poc temps, doncs et cauen simpàtics, i a mi m'han agradat molt tant la princesa aquesta, la Linés, com el mag. I us el recomano moltíssim, tant si us agrada la ciència-ficció com si no. Si us agrada la ciència-ficció, doncs evidentment perquè el que planteja és interessantíssim. I si no us agrada, em sembla que és un bon llibre per aproximar-vos-hi. I després vaig continuar guanyant amb les meves lectures perquè vaig llegir Perdida, de la Gillian Flynn, que el tenia pendent de feia un munt, és un clàssic ja del thriller, i em feia una mica de por, de fet el tinc de fa anys i no me l'havia llegit, tot i haver-me llegit totes les altres novel·les de Gillian Flynn, que tampoc és dir gaire perquè només en té dues més. Però això...
No me l'havia llegit perquè m'agrada molt la pel·lícula, que és del David Fincher, que és un geni, i la tenia tan present que tenia la sensació de que si em llegia el llibre, sent un thriller, no em sorprendria de res i no m'acabaria d'agradar. Bueno, doncs no, m'he tornat a equivocar, no és la primera vegada. Igualment, m'ha flipat aquest llibre. Gillian Flynn és una reina, pot escriure el que vulgui, jo ho llegiré. I per què dic que és una reina? Doncs agafa una història que hem vist mil vegades, que és la de dona desapareguda, marit que és un capullo, i li dona la volta. Seguim aquests dos personatges, tothom és absolutament terrible, a tothom li pots retreure alguna cosa, però els dos tenen una veu clarament distingible l'una de l'altra, i amb les reflexions, amb aquest diàleg intern que tenen ells, els pots acabar coneixent a la perfecció. I els coneixes potser una mica massa bé i tot, perquè ja us dic, són persones que no són bones persones. M'ha semblat increïble, però és que encara m'he de llegir un llibre de Gillian Flynn que no em sembla increïble, però bueno, tot podia passar. Però no, de veritat. Una passada. Després vaig llegir Lost in the Moment and Found, de Shannon Maguire, que és el vuitè llibre a la saga de Wayward Children, o Niños Descarriados. I alguna vegada us he parlat de la meva complicada relació amb aquesta saga, perquè té alguns llibres que m'agraden molt i altres em semblen, jo odio fer servir aquestes expressions tan extremes, em semblen directament brossa. Però, o sorpresa, aquest és dels bons. No el millor, però sí dels millors. Tota la saga va sobre nens que han acabat anant a un món fantàstic, normalment fugint de coses del seu dia a dia, però aquí està l'interessant, tracta més aviat sobre el que els hi passa quan tornen. I de fet, en el primer llibre veiem una escola que han creat per aquests nens, perquè òbviament un cop tornen a la realitat, al món real, al nostre món, doncs no poden adaptar-se a la vida normal i viuen tots junts allà. El que passa és que a mesura que ha anat evolucionant la saga, doncs hi ha llibres en els que simplement seguim la història d'un nen d'aquests en un d'aquests mons fantàstics. I aquest tracta precisament d'això. Va sobre la Anchi, que és una nena que es queda orfa de pare i llavors la seva mare es casa amb un home que, bueno, es tracta molt bé el tema perquè és molt sutil, però ho acabes entenent. Es dona a entendre que aquest home abusa o hauria abusat de l'Anchi. Llavors ella un dia decideix marxar de casa, fuig, i acaba anant a parar a una botiga d'objectes perduts on va a parar tot allò que es perd. I no dic res més perquè aquests llibres són molt curts, tots solen tenir menys de 200 pàgines i ja si us dic res més, doncs ja bàsicament us l'estic llegint en veu alta. Ja us dic, tinc una relació complicada amb aquesta saga i no us la puc recomanar perquè no penso que tots els llibres, ni la majoria d'ells, valguin la pena, però de tant en tant et trobes un d'aquests que dius, sort que he continuat, però clar, és el vuitè. I ja us avanço, per si us interessa, que els que més m'han agradat tenen el quart, el setè i el vuitè, o sigui que heu d'esperar una mica perquè la cosa es posi guai. No, i el segon també em va semblar prou interessant. I el darrer llibre que he llegit el mes de gener ha sigut The Maid, de Nita Prose, que va guanyar els premis de Goodreads en la categoria de Mystery o Thriller. I aquí és on tinc el primer problema amb aquest llibre. I perquè tot i haver-hi un misteri, que de fet és un assassinat, és un qui ho ha fet, no crec que el llibre tracti sobre això principalment i no sé jo si anava en aquesta categoria. Tampoc us sé dir en quina altra categoria l'hauria posat perquè és evident que aquest element pues, juga un paper, però no em sembla que sigui el paper principal. La premissa és que hi ha una donzella d'hotel que es dedica a netejar les habitacions d'hotel i que és superbona a la seva feina, però se li dona molt malament relacionar-se amb la gent. És una mica sapastre a l'hora de, ja us dic, de relacionar-se amb la gent. Potser no tant perquè se li doni malament, sinó perquè bueno, hi ha unes convencions socials que ella no acaba de percebre o d'entendre. Sembla ser, tot i que no s'acaba de dir en cap moment, que podria ser autista, i per això no acaba d'interpretar bé les accions o els comentaris d'altres persones. I una mica és per això que acaba sent acusada d'assassinar un dels hostes. Quan se'l troba ella mort, es converteix en la primera sospitosa. I ja us dic, el misteri està bé, però com a vehicle per explicar la història d'aquesta noia, que m'ha semblat molt tendre. Perquè tothom s'acaba aprofitant d'ella i és un tros de pa. El llibre està bé, no és impressionant, com sembla que l'han pintat, està bé, però per mi està mal classificat a misteri o thriller. O almenys el classificaria a misteri o thriller, però amb matisos. I a més, una altra cosa relacionada amb això del Donald Ray Pollock, que és que no sé si la representació que es fa en aquest llibre de les persones autistes, ja us dic, en cap moment es diu que sigui autista ella, però et dona a entendre que alguna cosa li passa. No sé si aquesta representació pot ser problemàtica, perquè sembla que hagi agafat algunes característiques del que entenem que és una persona autista i li hagi posat molt exagerades en aquest personatge. Personalment no he detectat res especialment preocupant, però és possible que sigui simplement per ignorància. I sí que m'ha deixat com en un punt així de
d'incomoditat, però no acaba d'entendre què pretenia l'autora. Però, en fi, més debat per fer entorn a la representació dels llibres. No sé què penseu vosaltres. Penso que no tot és o blanc o negre, però sí que està bé que ens ho qüestionem. I fins aquí les meves lectures del mes de gener. Espero tornar almenys amb un vídeo al mes, si us plau, a veure si m'organitzo. És que a vegades em fa mandra i quan em dono compte ja s'ha fet de nit i no pots gravar així perquè, bueno, en fi, mogudes de booktuber. Igualment, si estic ausent a YouTube, sabeu que em podeu trobar @lectomart a Instagram. Ens seguim parlant per aquí o per allà i ens veiem en el proper vídeo. Apa-siau!